Passàmenes punt 4, expedient 2880 del 2008 d'avui, proposta d'aprovació de la modificació de l'ordenança reguladora de la tinència i protecció d'animals. Miquel. Bé, com sabeu, nosaltres volíem parar en marxa degut a els fets d'aquí a Pescarrer, aquests xans que fan els fallals, això, pues, dotar el nostre municipi de sistema d'ADN, no? d'identificació per ADN, pues, hem duit aquí la modificació d'aquesta ordenança, on incluïm l'obligatorietat d'identificar l'animal amb ADN, no? Després també incluïm, no sé si voleu que vos el llegissi, no? Perquè jo normalment us diré les coses que més interessants d'aquestes modificacions, perquè moltes coses són modificacions de redacció, no? Que ja estan en ordenança aquí ara, però que el nom té, però l'únic que m'ha afegit aquí ara és en canvi el punt 4, en vez de les obligacions, allà on teníem tot el tema del microxip i totes les obligacions que tenien de l'identificació de l'animal, però s'ho van posar a part, no? Per l'article 4, posant l'identificació per xip, no? Que ja està en vigor per la llei autonòmica, no? I ara afegint nosaltres l'identificació genètica dels xans, no? Allà on els xans s'hauran de fer la prova d'ADN, no? Tots els xans que estiguin a terme nostre, i tots els xans que es facin l'ADN hauran d'estar estaran dins un cens de l'Ajuntament Municipal, que estaran tots els xans aquests hauran de donar una platgeta amb un QR, que serà la identificació dels animals. Després també posam l'obligatorietat de més de recollir el que són els fejals i tot això, però també de fer net amb aigua quan un xà orina i tot això, per d'una botella dotada amb aigua per diluir el que et sorí i s'ha fet el que hi ha fet. Després també, bueno, també com que tenim problemes de sanetatge de terrasses, així de molt de xans que mos vertien el líquid en ses fetxal dels xans i de la vida pública, pues, també ho incluït, la prohibició de fer net terrasses allà on hi ha xans, a més de que està prohibit fer les netes i mullar la via pública, però principalment si una, per exemple, una persona amb una terrassa ves per la fa neta, mira, no li diuen res, però si fan neta i queden excrement de xans i olor de xans, pues, sí que mos, pues, podrem actuar contra ells. Bueno, i jo crec que el més estava dins l'antiga, no han variat molt més, és modificat realment la redacció de moltes coses, no? Per actualitzar-lo un poc. Gràcies. Jo no sé si no ho entenc bé aquest punt o és una errada sense voler aquí. El punt, l'article 18, les infraccions. Les infraccions greus, pàgina 15 de 18, ho té, Miquel. En el punt H diu, entre totes les infraccions greus que hi ha posades, l'abandonament no reiterat d'un animal. Això és contrari, no? 18.3. Una infracció greu és un animal reiteradament abandonat, no? 18.3.h. No tenir els animals? No, el punt H diu l'abandonament no reiterat d'un animal. És el contrari, no? No estem parlant greu, no? Sí, no. Són greus. No reiterat, però si és l'abandonament ja és... Com que no? No tenir els animals en un moment en compliment de la normativa vigent. No tenir la mateixa. De 8.3. De 8.3. Sí. Infracció en greus. H. Abandonament no reiterat d'un animal. Aquí tenia animals definits a l'apartat 2 de l'article 3 de la paraula d'anança de segon verbal. H. H. F. Mira, jo tinc aquest document, no sé de on m'ha arribat.
Aquí pot tenir animal definit de l'apartat 2 de l'article 3 de l'apartat 2 de l'apartat 2. I això ha de ser F que nosaltres tenim, et segur? La diferència d'animals salvatges que no s'adaptin a la captivitat. Això ha de ser G i ara ve S-H. Deus tenir S-H. No, millor. Sí, és que tenim les mateixes còpies totes al món. L'abandonament no alterat d'un animal, és el mateix que tu tens. No, la meva. Jo, no, la meva. Jo vull la meva. No, la que tinc anotacions és la meva. Més que res. La feina meva, meva. Sí, de tota manera, es punt. Es punt. Toni, ja se senten a nivell, no creus. Gràcies. Abandonament no reiterat d'un animal. És un punt, és una infracció greu, és una errada. O és que jo no ho entenc ben, això. O és que encara se pot fer més, no sé. Pitjor, se pot fer pitjor. Una infracció greu serà l'abandonament reiterat, que ja ho has fet, tens una, has tingut una sanció. No, no, la primera vegada, clar. I hauria de ser l'abandonament d'un animal. La seguretat abandonen els animals, abandonen-ho així. Exacte, ho faré més vegades i tal. No sé, és que no entenc això. Crec que això està mal redactat. O és el contrari, o l'abandonament d'un animal ja és una falta greu, sancionable, però és que ja vas a les infraccions lleus, supos, vull pensar. L'abandonament d'animals morts, però no parla d'abandonament així en mig d'un carrer, per exemple. Jo no ho veig en els punts lleus. És una falta lleu a un abandonament d'un animal? No, crec que és una falta lleu. És abandonament reiterat. És una infracció molt. I d'aquesta hauria de ser l'abandonament... Molt reiterat. El lleu no reiterat, que vol dir que no t'ha fet. És greu. Jo vull saber això. Jo vull saber això. Crec que ha de quedar més clar, vull saber, mem. Crec que hauria de quedar molt més clar damunt l'ordenança. I què feim? No, és l'abandonament d'un animal. Bé, d'acord. Vos comprometeu a aclarir-me on això? Qualcú té res més, Toni? Bé, primer de tot, evidentment, en tot, bueno, d'aquest punt que ara comentava en Manivel, jo ho interpreto d'una altra manera. L'article 18 diu, punt 3, H diu, l'abandonament no reiterat d'un animal, què vol dir? L'abandonament d'un animal.
i després el punt 18.4, el darrer punt de tot aquest seger, posa la reiteració de més de dues vegades les infraccions greus, seria molt greu. És que, o no venim amb les feines fetes, el regidor diu, perquè és qui és, no hem de modificar res. Jo m'interpreto que està allí, Maribel, les 18.4, seger, aquí, posa això, tot el que sigui reiterat dues vegades o més, per tant, soluciona, però jo, nosaltres, estic en aquest pas, suposo que podrem estar fins a les dues de la nit, Toni, no? Perquè tenim molt de punts. Jo sí també volia dir una cosa, Valda, que agraeixo en aquesta ordenança modificada, vaig picar lo de la platja de Samarjal, per la gent que ens estigui escoltant, l'Ajuntament de Sant Cervera tenim una platja per escans, que ho va demanar de Maribel, per tant també està bé. Lo de Sorí penso que està molt bé, perquè jo ja fa anys, i me'n record, ordenança d'altres llocs que ja especificaven lo de Sorí, perquè la gent xerra dels excrements i, escolta, els excrements també du una botelleta, però lo que dèiem, si això no se normativitza, no se pot sancionar, i penso que també està molt bé. També vull dir una cosa, que avui aprovarem ordenances, se suposa que tenim majoria però aprovarem ordenances, però jo crec que les ordenances, si no se compleixen, i si no se fan complir, no serveixen de res. Vull recordar que en el 2015, Miquel, se va parar una sola sanció en tot 2015 per excrements. Anava a cala millor. Tenim ordenança aprovada, ara afegim unes ordenances. Sí, però és que si no el de fer incomplir, que molt serveixen les ordenances. I estic d'acord amb les ordenances genèricament, però Miquel, jo sí que agrairia, bueno, ara tinc que avançar la legislatura, que ja se m'estan més damunt les ordenances. Només és això. També el de Xil, el QR, també està bé. Per tant, és una adaptació nova, però jo quan estic bat, o sigui, és d'on demanem que les ordenances, per això tenim la policia. Però com que no tenim el regidor de la policia, la policia té moltes tasques, per la part política ha d'estar damunt la policia. No té sentit que en un any passem una sanció a Manacor, s'aturen i s'informen d'ús el xip, tal, i apunten, i què fan? A les dues vegades que no, posen sancions, Miquel, és que no posen sancions. Hi ha molta de gent que tira excrements i ara, sorry, també, però deman que hi hagi un manco en sort dos temps, en sort dos mesos que venen, un poc més de millorança en aquest tema, que s'han de transmetre les ordres policials, perquè s'ha complementat les ordenances, res més. Tot a més, votarem a favor. Bé, Toni, jo te puc assegurar que se posen poca sanció perquè no pilles a ningú, mentre ja fas la gent, no les pilles, és molt difícil perquè te veuen un policia i te l'agafen. No sé, no hi ha ningú, miren i passen i la deixen. T'ho dic, del control de microxips ja l'any de feien 3 o 4. Allà és la memòria del step-up, de l'empresa que mos du és d'això, i veuràs que se fan control de microxip i va un policia d'humà, que n'hi ha dos, hi ha dos policies d'humà, no en tenim més, que és que es guden realment de tot aquest tema dels xans i els cremets i dels joves són dos policies, no? I se fan controls d'això. Jo crec que l'ADN és una eina que ja no haurem de pillar el xar en el moment que fa la feina, no? I, doncs, serà, doncs, podrem sancionar. És una eina que mos donarà una solució, crec, molt, molt bona. Crec que en un any podem tenir un 85% menys d'excrements al poble, segons hi ha les informacions de l'empresa que fa aquestes proves, no? No, que jo penso que, Miquel, la sana era el més essencial d'aquesta millora, perquè així sabrem bé quin cas és i podem anar, però insisteix, s'ha d'intentar que se compleixi. Gràcies. Maribel, i tornat demà, Sala. Sí, bé, jo quan he fet esment en aquest punt, tornant enrere, demanava explicació, jo ho he dit, no sé si és que no ho acabo d'entendre bé, o ha qualque cosa que ho aclaresqui. Si ho hem d'entendre així, com ara ha aclarit el regidor, que li agraeixo, perquè ja que el regidor competent no sabia que li dèiem, agraeixo al senyor Cànovas que ho hagi fet. La reiteració de més de dues vegades de les infraccions greus en el punt G ho aclariria, demana aquí que se dugui a votació la ratificació del punt H, l'abandonament d'un animal. Punt. No vull tot ja, m'estim més que se faci una al·legació després en aquest reglament, que m'estic que siguin els tècnics que m'ho rodillin, a la millor m'ho aclareixen millor que nosaltres. No els tenim aquí,
Però bueno, nosaltres farem això, ho demanarem, i en el plenari, quan s'aprovi ja la modificació, ja li durem, t'ho explicarem i ho escridarem, d'acord? Ja m'ho havia demanat la paraula. Bueno, nosaltres veiem positiu que s'augmentin els controls en quant a lo que és el seguiment dels animals de companyia. Entenc la problemàtica que hi havia fins ara per llevar tanta de brutó que hi ha en el carrer, però crec que repetim bastant el tema de fer complir les ordenances. No és que no tinguem eines per corregir aquest tipus d'actuació, que després potser no se fa el seguiment que toca, perquè en aquesta ordenança veig que hi posava el de la brutó que va a la via pública, que és un tema que fa anys que passa i que hi ha problemes bastant de puestos del poble. Però, a part de l'ordenança de la tinença d'animals, el tema d'embrutar la via pública, hi ha altres ordenances que ho contemplen, com que no s'hi pot tirar aigua, que no s'hi poden fer cotxornets, i a dins els pobles s'aboven i no s'ha fet seguiment que potser se podria fer per fer-les complir. Això en quant a l'exigència de la supervisió després de l'ordenança. Nosaltres també veiem aquí que es diu que els propietaris dels animals que no hagin identificat genèticament el seu cant seran advertits abans de ser sancionats. També és saber fins quan. Ja heu determinat un pla de temps que després ja deixaran de ser advertits? O 3 dies igual com envies un microxip. Tenen 3 dies... Però sempre. Sí. O sigui, si ara se troba un animal que no té l'ADN fet, la primera vegada que se localitzi no el sancionaran. La primera vegada només li diran que ha d'anar a fer-se aquestes proves. Per presentar la documentació a l'Ajuntament que ha anat a fer-se la prova de l'ADN. Vale. I no recordo ara si l'ordenança, la que ja hi ha vigent, contempla un determinat número d'animals per titular o per domicili, o per... si això vos ho plantejava. Sí, això està regulat dins l'ordenança autonòmica i nosaltres també és així. Jo crec que quan tens més de 5 xanques que has de fer ja un nucle zoològic. Pot tenir, però has de fer un nucle zoològic, o sigui, has de tenir... Però se permet tenir en el mateix titular o en el mateix domicili fins a 5 animals. Sí, has de declarar un nucle zoològic i has d'estar adaptat a el que marxes ordenat quan tens un nucle. Jo no sé si vols dir-ho plantejat, però potser reduir-lo en aquest número, perquè, clar, hem de ser conscients que a vegades hi ha gent que té animals, jo no els veig a dintre seva, però els veus a vegades pel carrer que passegen cans d'un pes considerable i si viuen dins un pis, jo crec que per veïnats i això pot ser un tema bastant molest, potser seria interessant plantejar un número que no sigui tan elevat com 5. Ja dic, és una qüestió que si no vos heu plantejat... No hi ha més que s'autonòmica, no? No. La força més que s'autonòmica. Bueno, jo crec que sí. Jo això, de que no ho podeu ser més, és una opinió vostra. Bé, ja t'he dit, ben positiu que s'augmenti el control i que l'objectiu sigui aconseguir més neteja en aquest sentit. I vos heu marcat un plaç d'aconseguir que els que tenen animals, ja ho sé, perquè l'Ajuntament ja té un censo d'animals que tenen el microxip, de fer qualque tipus d'activitat directament amb ells per aconseguir o per avisar-los que vagin a fer la prova de l'ADN i tot això. Bé, nosaltres sempre que hem d'identificar un microxip hem de cridar al col·legi veterinari, nosaltres no tenim accés, hem de cridar, donar el número del microxip i ens donen els propietaris, no tenim accés. No. Nosaltres del col·legi veterinari ens va donar uns cents que tenia aquí, hi havia 4.000 i pico de llans. Molts, per la fetge que estan microxipats, ja que ja no n'hi vius. El que sí que fem ara és una campanya d'ADN que vendrà aquí l'empresa que ens ho fa, un contracte menor que vam fer amb aquesta empresa, que se passejarà per tots els carrers amb una furgoneta donant informació i a partir dels 3 mesos la gent haurà de començar ja a fer-se la prova. La gent no està. Bé, passàvem a votació d'aquest punt. Jo volia dir que a Palma hi ha un
un avantprojecte de tres, si fos en contradictori en la norma autonòmica Palma, no crec que ho fes, només és, i ja consti en banda. Bueno, jo el que sé que de Palma és que l'any de suspendre perquè inclús eliminar un escaló no està aprovada ni ara. Jo he dit una proposta, però no pot dur. Ja. Bé, però el que dic és que si Palma fa, mireu bé, perquè... Dic, jo era amic, farem un estudi en el tècnic, però... Ja, perquè la normativa autonòmica, jo digui 5, és el que hem de mirar, si poden reduir, jo crec que 3 del que ha dit en Jaume, que estaria millor 3 que 5. Molt bé, passàvem a votació d'aquest punt. Vots a favor? Una mica.